Juguem a un joc? Mira fixament la pantalla. Et pots fiar del que veus? 3 imatges de coses increïbles que han passat a Catalunya. Però només una d'elles és real. Les altres dues són mentides digitals fabricades per una màquina, la IA. Sabries dir quina és la de veritat? Imatge 1. Un porc senglar amb les seves cries dominant els carrers de Barcelona. Imatge 2. Un tauró blanc encerclant la platja de la Barceloneta. Imatge 3. L'estadi del Camp Nou completament inundat per una fuita d'aigua. Quina creus que ha passat de veritat? La 1, la 2 o la 3? Pensa ràpid. Sorprès? El tauró blanc i la inundació de l'estadi del Camp Nou no han passat mai. Han estat creats artificialment en menys de 10 segons. Si has dubtat, és normal. La tecnologia ja és capaç de calcar la realitat. Imatges fabricades que desencadenen les anomenades fake news. Notícies falses que es propaguen com la pólvora. Consumim el que ens arriba directament a la mà sense processar-ho. Ens ho creiem tot a la primera. I un poble que creu qualsevol brossa és un poble fàcilment manipulable. Els laboratoris de propaganda ho saben. No deixis que una màquina decideixi per tu el que és veritat. Reacciona. Per això necessitem ara més que mai una educació política. L'educació política és el nostre únic escut, l'única solució real per no ser controlats per un algoritme. Si ens formem, serem capaços d'identificar el que és fals del que és veritat. El coneixement ens fa lliures. Activa el teu escut. Pensa per tu mateix.